Vostè està portant Catalunya al precipici. Està deixant de banda a la gran majoria dels catalans. I la gran majoria dels catalans no vol el trencament i la independència. I jo vull que explorem totes les vies de diàleg amb el govern d'Espanya. I a diferència de vostè, senyor president, jo seguiré persistint per la via del diàleg constitucional, responsable fins al final per a garantir una solució pacífica. La veig un pèl nerviosa, vostè, avui. No sé per què serà, però la veig una mica nerviosa i fins i tot una mica alterada, no? Però bé, jo puc arribar a entendre el per què, puc arribar-ho a entendre, puc arribar-ho a intuir, no? I sobre això de dividir els catalans, això ja m'ho prendré amb una mica més de seriositat, no? Miri, nosaltres no dividim els catalans, no, però li diré una altra cosa. Si el 80% del poble de Catalunya, a través d'aquesta representació, vol exercir el seu dret a decidir i vostès ho volen impedir, qui està dividint els catalans? Senyora Sánchez Camacho, pensi en això. Senyor Millo, molt bona nit. Bona nit. Hi ha nervis al PP català, com diu el president? No, jo precisament l'he vist avui amb ell, en el president. Crec que s'ha vist també en aquestes primeres imatges contestant amb un to una mica sorneguer, no? Allò, fent la gracieta, no? La veig nerviosa i tal i qual, no? És a dir, és la típica resposta o actitud d'aquell que no sap massa bé com enfrontar una situació determinada, no? Llavors la gracieta i tal. Al contrari, hi ha molta serenitat. Jo crec que en aquests moments el Partit Popular Català és precisament la veu de la responsabilitat a Catalunya, de la proposta concreta, valenta, amb coratge, a més, no? I possiblement això descol·loca els que fa temps que no proposen res concret i només tenen un discurs, que és el de la independència, la separació, el trencament, etc. Perquè que més aviat avui jo veia que el president estava una mica descol·locat i ha recorregut, diguéssim, a la gracieta, a fer una mica la brometa, per no prendre seriosament un tema que per nosaltres és molt seriós. El president deia una cosa que em sembla que és important, no?, com a resposta. Ell deia, no, nosaltres no dividim, no, exactament, qui està dividint és qui enganya en aquests moments, qui posa sobre la taula arguments enganyosos sobre el futur de Catalunya és qui està dividint. I les famílies saben perfectament, i els que m'estan escoltant ara saben perfectament que avui a Catalunya hi ha una divisió entre catalans que fa poc temps no hi era. Entre amics, entre companys de feina, entre famílies, persones que avui en dia no poden parlar de política perquè es barallen entre ells. I el responsable és aquest govern que ens està portant cap a aquest abisme que avui li demanava a ell que fes marxa enrere, no? I fixi's que la presidenta del Partit Popular Català li parlava de 7 milions i mig de catalans. Li parlava de 7 milions i mig de catalans que no volen aquest tipus de qüestió. I que el president en aquests moments li deia vostè ha de fer de president de tots els catalans, dels 7 milions i mig, no només d'uns quants.